Josep Anton ens emergeix com un personatge molt singular dins d'aquells anys, amb una formació, podríem dir que gairebé és un rara avis dins del que fins ara coneixíem, perquè a poc també van apareixent altres personatges del seu temps que van seguir un camí paral·lel o similar, sense anar gaire lluny, els Papiol mateix, o alguns membres de la família Marc de Reus, és a dir, persones vinculades a la burgesia catalana comercial d'aquells anys, algunes de les quals se'n nuclirà, les Cabanyes també aconsegueixen títol nobiliari, i que han apostat per una cosa que fins llavors no s'havia produït. El seu salt qualitatiu no només és a nivell monetari o a nivell econòmic, sinó a nivell formatiu. És a dir, fan el gran salt per la culturització. Els fills i les filles també s'aposten perquè, sobretot, accedeixin a l'alta cultura i els hi posen totes les facilitats. I si els han d'enviar a estudiar a l'estranger, els envien a estudiar a l'estranger, els donen una formació que podrien dir, com a vegades s'ha dit, i la literatura ha recollit aquella manera de dir-ho, que és una formació sentimental. És una formació basada sobretot en la cultura clàssica i en una formació, podríem dir, rigorosa, i en tots els camps.